el Pallasso Rivel no solament ha revolucionat el món del clown, ha revolucionat el món de les expressions artístiques. Ell va aconseguir que tot el que semblava estrafolari fos rítmic, fos estètic, fos una representació continuada de la vida. El secreto del payaso es que mi padre no era solo payaso, era actor y mímico. Esto es el secreto de mi padre. Y era humano al mismo tiempo. Charlie Rivel és més que un pallasso, és un gran actor, és un gran artista. És un poeta, que és el màxim que pot ser un artista, un poeta de l'escenari. Realment, Josep Andreu Charlie Rivel ha estat un excepcional català, un català universal. Cubelles, 23 d'abril de 1896. Arriben uns saltimbanquis. Al vespre hi haurà funció a la plaça de la Vila. Marie-Louise Lasserre, una funàmbula occitana, i Pere Andreu, un artista de circ nascut al barri barceloní d'Estafrancs, han unit el seu destí després de conèixer-se treballant al Circ Alegria i ara esperen el seu primer fill. Però Marie-Louise avui no passarà el cable perquè a mitja funció li vindran dolors de part. La filla dels cafeters de la plaça, la Tresina de Cal Segarrés, encara una nena, intercedeix perquè el fill dels saltimbanquis pugui néixer sota cobert. Així arriba al món Josep Andreu i Lasserre. La família Andreu passa a França, on Pere i Maria Lluïsa treballen en circs ambulants. A 2 anys, el menut Josep Andreu ja fa de partner al número d'antipodisme del seu pare, i els tres es presenta tot sol a la pista imitant un aixecador de pesos. 82 anys més tard, Josep Andreu encara se'n recordava. 200-300 quilos que je levais en l'air. Et je croyais que c'était formidable ce que je faisais. Et le public rigolait. Et les finales, les grands circus, des publics, des mensches, ils donnaient des fruits, des oranges, des oranges, de la guelte, des lougas. Josep Andreu comença a fer números d'equilibri, als quals s'integra més tard la seva germana Maria Lluïsa, nena. En aquests números, nena, un any més jove que en Josep, però molt sapada, fa de base, mentre que en Josep hi fa el rol d'àgil. És per això que es presenten tots dos en faldilles. Més tard, s'incorpora el tercer germà, Polo. Tots tres es presenten en pista amb el nom de Los Pepitos. Sota una rígida disciplina i en un ambient de gran duresa, els 6 germans Andreu, Josep, Nena, Polo, René, Celito i Rogelio, arriben a dominar totes les especialitats del circ. El mestratge de Pere Andreu i Marie-Louise Lasserre donarà un resultat excel·lent. Anys més tard, Europa i Amèrica aplaudiran el seu fill Josep, transformat en un genial pallasso anomenat Charlie Rivel. El que d'alguna manera impressiona de Charlie Rivel és el fet de que l'hem conegut amb un període final de cadira i de guitarra, però quan realment ell estava triomfant era quan la gent el va poder veure amb totes les seves tècniques acoplades, com podia ser el trapeci, com podia ser l'acrobàcia, com podia ser la música. L'any 1913, Josep, Nena i Polo Andreu actuen per primer cop a Barcelona al Teatre Circ Tívoli, del carrer de Casp. De Barcelona, la família Andreu emprèn una gira per Itàlia i França. El 1914 esclata la Primera Guerra Mundial. Pere Andreu i un bon grapat d'estrelles del circ europeu decideixen refugiar-se a treballar a Espanya.
Això posa en contacte Josep Andreu amb grans figures com els Fratellini, Groc, Rico i Àlex, els Peresov, Gregorio Busto i els Frediani. El 1915, Pere Andreu munta el seu propi circ, el Reina Victòria, on treballen tots 8 Andreu, els 6 germans, el pare i la mare. Hi fan d'acròbates, cascadors, trapezistes, perxistes, funambulistes, icaris i saltadors a la bàscula. A més, René, Bobby i Marcelo presenten les entrades de pallassos. Ocult sota el nom de Bobby i, curiosament, fent de pallasso blanc, hi trobem Josep Andreu. Tant de domini corporal no és obstacle perquè Pep Andreu es lliuri del servei militar aduint un defecte físic no precisat per aquest document oficial. El 1916, a 18 anys, nena mort de pulmonia. És un cop duríssim per la família, però cal continuar. Josep Andreu veu la pel·lícula Charlotte, campió de boxa, i queda tan impressionat pel personatge que aquella mateixa nit surt a fer el trapezi imitant Charlotte. Però Rivel depassa la imitació. És com si hagués arrencat Charlotte de la pantalla del cinema i l'hagués fet pujar de carn i ossos dalt del trapezi. Quan ha hecho la imitación de Charlie Chaplin, ha mirado bastantes veces Charlotte y así ha venido la idea, dice, yo puedo imitarlo y lo voy a hacer, porque no veo nadie que lo hace bien y yo pienso que yo puedo hacer. Era la viva encarnació d'en Charlotte, però és que era més que en Charlotte. Tot el que feia en Charlie Rivel fent el personatge de Charlotte amb els trapezis era creació pròpia. El que ell un dia em va dir és que jo feia allò que pensava que en Charlotte podia haver fet els trapezis si hagués estat acròbata i artista com era jo. En aquestes imatges de l'any 1978, ja sense trapezi, encara es pot valorar la composició del Charlotte Charlie Rivel, el seu control del tempo quan fa variacions sobre el mateix gag i, sobretot, la seva gran complicitat amb el públic. Puede confundir uno con por el otro. Es increíble y los movimientos y todo de Charlot que tenía él. Es un hombre que podía hacer cualquier imitación que él quería. Va imitar Charlotte perquè volia dir imitar el penjat, la persona que sempre queda al marge perquè no connecta amb la societat. Charlie Rivel va interpretar en tota la seva vida, ja des del seu naixement casual a Cubelles fins a la seva mort, que hi ha personatges que no entren mai en els rengles dels privilegiats. I ell va voler fer art a favor dels no privilegiats. Josep Andreu s'adona que el cognom familiar repeteix massa els cartells del circ Reina Victòria i, d'acord amb son pare, hi posa una mica de fantasia. L'entrada de pallassos continuarà amb els noms de Polo, René i Bobby, però els números acrobàtics els presentaran els Andreu. Combinant les lletres d'un titular de diari, Josep Andreu s'inventa el cognom Rivels i, d'aquí endavant, el trapezi anirà a càrrec del trio Rivels. Josep Andreu, doncs, és Bobby a l'entrada de pallassos i Charlotte Rivels al número del trapezi. Hi apareix en escena Carmen Busto.
Educada a Bèlgica, Carmen ha tornat a Espanya a l'inici de la Guerra del 14 per reunir-se amb son pare, el pallasso Gregorio Busto. Quan Josep Andreu la coneix, Carmen ja és una gràcil ballarina a cavall. Gregorio i Carmen fitxen pel circ Reina Victòria i entre Carmen Busto i Josep Andreu neix una gran història d'amor. Es casen a la Catedral de València el 15 de gener de 1920. Carmen Busto serà ja per sempre molt més que l'esposa de Josep Andreu. Companya, assessora artística, representant, amiga, consellera... Carmen és l'àngel de la guarda, la companya abnegada que hi ha tan sovint al costat d'un home públic. Sense Carmen Busto, possiblement, Charlie Rivel no hauria arribat a aquell firmament especial reservat només a les grans estrelles. El 1921, els Andreu són a Barcelona treballant al Teatre Circ Novedades i en aquesta estada neix Paulina, filla de Carmen i Josep. La bategen a la catedral i casualment ho fa el mateix capellà que havia batejat Josep Andreu a Cubelles 25 anys abans. El 1922, Polo Andreu ha de fer el servei militar al Marroc i la família i el circ l'acompanyen per estar a prop seu. Una nit, a Tatuant, Polo no arriba a temps a la funció. Per primer cop, René es vestirà de clown i Josep podrà finalment fer d'August, el seu somni de tota la vida. Regiran a correcuita els baguls del vestuari, Charlie ha improvisat una calba postissa, un nas vermell, uns pantalons negres, un mitjó de cada color i una llarga samarreta vermella. El debut de Charlie Rivel com August és tan espectacular que Polo perd el seu paper i s'ha d'integrar al trio definitiu com a contra August. És la composició ideal del trio de pallassos, la que fascinarà el públic i la crítica de mig món. Polo acaba el servei i el circ Reina Victòria actua a Mallorca. De tornada en alta mar, neix el segon fill de Josep Andreu i Carmen Busto. El capità el bateja amb el nom del vaixell, Jorge Juan. És Juanito Andreu. Juliol del 1923, el circ Reina Victòria és a Jerez de la Frontera. Josep Andreu va més enllà de les arts del circ i com a final de festa actua de torero. Admirador i amic personal del matador Belmonte i més endavant, fervent seguidor del cordobès, Rivel vivia els toros amb una passió que l'impulsava a posar-se el traje de luces i llançar-se a l'arena. Però el torero Josep Andreu acaba la seva carrera en aquestes actuacions a Jerez a causa d'una cornà. No res, l'ensurt i una rebrincada al turmell, però els consells assenyats de Carmen Busto fan que Pep Andreu es talli la coleta i pengi els trastos de matar. La inclinació de Rivel pels toros i fins i tot per la boxa no és gratuïta si fem cas de certs antropòlegs quan afirmen que el circ, els toros, la boxa i fins i tot les plantades de castells tenen en comú alguna cosa d'ancestral que els connecta remotament. És el lligam de la festa solar, com sostenia l'historiador de circ Josep Vinyes i com, d'alguna manera, van percebre alguns intel·lectuals i artistes plàstics en el primer terç d'aquest segle. L'època dels grans pallassos coincideix amb una època en què, ja sigui la pintura, ja sigui la poesia, hi ha un lligam molt estret entre això. Hi ha una fascinació del circ. El circ com a tema. El circ com a tema per poesia i com a per pintura. Evidentment això es pot veure tant a Apollinaire, com es pot veure a Picasso, com es pot veure a Jean Cocteau, que era un home, es pot dir el poeta de les varietats, en el sentit de que tenia una relació directa amb boxejadors, que és un fenomen semblant al del ring, a el que es produeix amb el circ en aquella època, amb pallassos, amb tota mena d'acròbates, amb tot el món del circ. Això és una cosa perfectament comprensible. Per desgràcia és un món que s'ha acabat. El circ Reina Victòria plega l'any 1924. Aquesta és una de les últimes fotografies dels Andreu Lasserra a l'estat espanyol abans de la projecció internacional del trio Rivels.
són Carmen i Josep amb la seva filla Paulina. És un dels records més estimats de Paulina Andreu, que anys més tard recrearia la imatge amb els seus pinzells. Paulina no torna a Catalunya fins l'any 1963, convertida en la millor cavallista de circ d'aquest segle i casada amb Albert Schumann, director del prestigiós Circus Schumann de Copenhague. La trajectòria internacional dels Rivels comença al Circ Equestre de Porto, a Portugal, i continua a París, on actuen el Circ Alfonso XI, per passar immediatament al Cirque d'Hivern i al Medrano, on aconsegueixen un èxit només comparable al que està obtenint a la Sala Alhambra, també de París, el pallasso suís Groc. Els tres germans Andreu sorprenen la crítica i l'afició per la comicitat, la forma física i l'enginy de la posada en escena. Els tres Rivels ja són estrelles internacionals. L'entrada del puntet és la més coneguda dels Rivels i la més valorada per la crítica. Creada per la família Andreu, és tot un mite en la història del circ. Després d'un seguit de gags còmico-musicals, els Andreu Rivels construeixen un prodigi acrobàtico-arquitectònic, dos pilars de tres, units i aixecats per sota. Després de coronar la construcció, la descomponen amb una caiguda en cascada que es rematen amb tombarella sobre l'estora. Música, equilibrista, eh? Acrobates. Y cómicos, qué buenos artistas, el blanco y el polo. Eran tres Charlie Rivels en su estilo, eran fantásticos los hermanos. El novembre de 1925, Charlie, Polo i René Rivels debuten al Circ Olímpia de Londres davant de 7.000 espectadors amb els números d'acrobàcia, l'entrada del puntet i la imitació de Charlotte al trapezi. És la consagració definitiva. A partir d'ara es contractaran els més prestigiosos locals d'Europa. La nit del 31 de desembre d'aquell 1925, Mr. Bertram Mills, director del Circ Olímpia, apareix a la pista un instant abans d'actuar els Rivels al trapezi. Fa parar l'orquestra i anuncia al públic que acaba de néixer el tercer fill de Charlie Rivel, Charlie Andreu Jr. L'any 1927, coincidint amb una altra estada dels Rivels a l'Olímpia, el teatre Albert Hall organitza un concurs d'imitadors de Charlotte. Ho explica el mateix Charlie Rivel. Estaba a Londres, a l'Olympia, el director Rins me dice: Charlie, hay un concurso de Charlie Chaplin. Y yo hacía la parodia de Charlie Chaplin. Y había muchos que hacían, y hacían un premio de todo. Y el director me dice: bueno, tú tienes que ir ahí y no dices nada, que eres nada como los demás. Y Charlie Chaplin estaba ahí también. Y la gente debía decir cuál es Charlot. Y mi padre me había vestido a mí de Chucky Cocan. Era una película muy famosa, una de las primeras de Charlot, que hizo un gran suceso. Y tenía mucho, mucho sentido de drama y cómico y de todo, muy humano. Y le gustó a mi padre mucho. Y me vistió y hemos hecho el desfile ahí. Y cuando él ha pasado allí, han dicho que era él el Charlot, y el verdadero Charlot dijeron que no era él. Y luego yo he sido el primero, y después un segundo, otro, y Charlie Chaplin ha sido el tercero. La gente de gracia, y le ha dicho: tú eres mejor que yo, yo puedo hacer. Lo que tú haces no lo puedes hacer, pero tú puedes hacer lo que yo sé. Josep Andreu utilitza el personatge de Charlotte des de 1916 fins a 1961, sempre amb gran èxit de públic i de crítica. Malgrat els dos plets interposats per la United Artists, propietària dels drets de Charlotte, Charlie Chaplin i Josep Andreu van mantenir sempre la seva amistat. És un amic. Charlie Chaplin, per mi, ha sido un gran senyor. El mateix 1927, els tres Rivels entren a Alemanya per la Porta Gran, l'Escala de Berlín, en aquell moment el millor coliseu d'Europa. Actuen al costat del famós malabarista Enrico Rastelli, un altre mite del circ del segle XX.
De tornar a Alemanya, continua per Colònia, Hamburg i Düsseldorf i a continuació al Teatre Empire de París, on els Rivels comparteixen programa amb el Pallasso Groc. Entre Groc i Charlie hi ha admiració i cordialitat. Aquest és Groc en acció. És precisament al Teatre Empire de París que una nit, al final del número del trapezi, Charlie Rivel anuncia al públic: "I ara, senyores i senyors, estic molt orgullós de presentar-los als meus fills, els Charlie Rivel's Babies." Josephine Baker està de moda i una Paulina Andreu de 6 anys en fa una esplèndida imitació cantant i ballant. El seu germà Juanito l'acompanya a la percussió. Charlie Rivel forma els seus quatre fills, Paulina, Juanito, Charlie i Valentino, a base d'una fèrria disciplina d'assajos i procurant-los una formació artística múltiple. Cant, ball, música, acrobàcia, tècniques circenses... Rivel està convençut que un artista només es pot presentar davant del públic dominant tots els recursos de l'ofici. Mi padre, como maestro, era un buen maestro, pero era bastante severo. Y yo me gustaba el baile, pero no me gustaba demasiado a mí la acrobacia. Porque mi madre decía, si le haces hacer demasiado acrobata, va a tener demasiada musculatura, demasiado fuerte, y para el baile clásico no conviene, ¿eh? Y una chica tiene que quedar femenina, Bueno, pues había siempre, por eso se discutían muchas veces. No fuerces la niña. Y él le gustaba verme, a ver, porque me había aprendido el baile, dice, todo lo que lo hace tan elegante, la acrobacia lo hace de una manera diferente, cuando salta, salta tan ligera, cuando hace los trapecios, tiene las puntas alargadas y cuando hace el saludo, es una maravilla. Mi madre dice, pero ella quiere ser clásica, y una bailarina clásica, déjala. Y se discutían. Y yo miraba a mi padre y miraba a mi madre. Y digo, ¿quién tendrá razón aquí? Y a mí, digo, bueno, yo creo que el baile es lo que me gusta más. Y la música, el piano, tocábamos muchos instrumentos. El canto me gustaba también. Ha dicho que un artista tiene que ser bueno o dejarlo. Y un verdadero artista, como en los viejos tiempos, tiene que saber a bailar, cantar, ser actor, saber acrobacia, saber también hacer un poco de caballo, tiene que hacer de todo. Y cuando sabes todo, música y todo, eres un artista y cualquier cosa que lo hagas bien. L'èxit del debut dels Charlie Rivel's Babies fa que els contractin automàticament als mateixos locals on actua la família Andreu. Els quatre fills de Charlie Rivel canten, toquen instruments, fan imitacions, ballen clàssic, popular, claqué, dansa acrobàtica... Són unes criatures, però ja són artistes complets. Amb el temps, Juanito, Charlie i Valentino, els Charlievels, reuniran totes aquestes habilitats en un espectacle completíssim que passejaran per Europa i Amèrica. A la seva banda, Paulina Andreu, Paulina Schumann de casada, renova l'estètica de l'acreditada cavalleria del circ Schumann de Copenhagen i ella mateixa es converteix, meteòricament, en la indiscutible número 1 de les Amazones de circ.
Dotada d'una gran sensibilitat i d'una insòlita capacitat de comunicació amb els cavalls, Paulina Andreu crea i presenta números on el risc i l'ofici es dissimulen amb una personalíssima i delicada poesia. Els anys que van del 1925 al 1935 representen l'època daurada del trio Rivels. Són 10 anys d'una ascensió fulgurant, imparable. L'Escala de Berlín els contracta ininterrompudament i els millors locals d'Europa aplaudeixen les trapelleries d'un trio Rivels en el punt més àlgid de la seva carrera i riuen les increïbles caigudes a la banquina d'un xarlot trapezista volant absolutament inimitable. I l'any 1930, per fi Sud-amèrica. La família Amplé i els seus cotxes de luxe embarquen al port de Le Havre i travessen l'Atlàntic. Amèrica del Sud els espera. Seran 2 anys en què els tres Rivels i els Charlie Rivels Babies s'embriagaran amb els aplaudiments de Buenos Aires, Córdoba, Ciudad del Plata, Montevideo, Santos, São Paulo. Només al casino de Buenos Aires hi actuen 8 mesos seguits, 8 mesos durant els quals els cartells de propaganda ofereixen 10.000 pesos a l'espectador que aconsegueixi aguantar-se el riure veient actuar a Charlie Rivel. Amèrica del Sud encara els aplaudirà amb visites posteriors, però aquesta primera gira pel con sud del continent significa pel Rivel el canvi definitiu d'estatus econòmic. A la tornada de Sud-amèrica, Josep Andreu inverteix els guanys d'aquells 2 anys de feina en la compra d'una mansió a Chenevière-sur-Marne, als afores de París. La intenció és que aquell sigui el palau d'hivern per a una gran família, Pere i Maria Lluïsa, els 5 germans Andreu Lasserra i tota la seva descendència. Casa muy grande, con 3 pisos. Había de todo, billar, bar, todo el mundo tenía su cuarto con baño, todo, una cocina muy grande, para que toda la familia puede toda la vida vivir junto. Está todo muy bien, pero él no pensaba que nosotros también un día nos casaremos y tenemos hijos, ¿eh? Esto era amor de verdad de un padre. Como un poco egoísta, ¿eh? Pero nosotros lo queríamos mucho. L'any 1935 comencen els problemes entre Charlie i els seus germans. El mes d'octubre, Polo i René li comuniquen la seva decisió de separar-se'n i el 17 de novembre, al Schumann Theater de Frankfurt, Charlie, Polo i René Rivels fan la seva última actuació junts. La premsa alemanya del moment ho qualifica de tragèdia. La família Andreu bifurca els seus camins artístics. René, Polo, Celito i Rogelio inicien una nova singladura i el gener de 1936 Charlie Rivel debuta al Hansa Theater d'Hamburg amb 2 partners nous. A partir d'ara, Charlie Rivel depura encara més l'essència del seu pallasso. És un personatge en aparença simple, però aquell
carrega de recursos psicològics gràcies a la seva constant observació del comportament de les criatures i de les reaccions dels animals. El gran secret de Rivel és que aconsegueix comunicar-se amb tot tipus de públic sense dir una sola paraula. És una característica que el desmarca dels pallassos que basen la seva comicitat en la paraula o en l'acudit fàcil. Per mi el Charlie Rivel és el darrer gran pallasso clàssic d'aquest segle. Jo vaig conèixer de criatura, evidentment, en Groc, a París, i els germans Fratellini, al Cirque d'Hivern de París. Charlie Rivel és un pallasso una mica diferent dels Fratellini. Jo diria que és més germànic, més, diguéssim, de l'escola de Groc. És un home amb una extraordinària sensibilitat, amb una gran força d'observació, de composició de personatge. Inclús jo diria que més que pallasso s'ha de parlar en aquest cas d'un artista complet, en el sentit on hi ha tota l'experiència del circ, tota l'experiència del teatre i sobretot molt important l'experiència del cinema. Ell és un home, estic convençut, que coneix i veu i estudia i analitza tot el que passa a les pantalles en aquell moment, concretament en personatges com pot ser el Buster Keaton, el Charlotte i els grans còmics americans del començament del cinema. No surti mentre actuen, home! Això és increïble! Però qui és aquest? Quin home? Doncs no sé què és això! Ja m'encarrego jo! Desapareixi ara mateix! Vostè és un perill públic! Com està la mort? Vinga, fora! Com a pallasso era un August, tots els Augustos, bueno, hi ha el Blanc, que és l'enfarinat, i l'August és el més destraler, el més gamberro, no? I el Charlie era un pallasso gamberro. I podríem també dir que era un excèntric, era un pallasso que podia pràcticament doncs, treballar sol i que utilitzava doncs, el partener, només doncs, per recolzar-se doncs, una mica i fer les entrades i sortides, perquè si no la feina dels excèntrics és bastant dura. I una altra vegada doncs, repetir doncs, que el Charlie doncs, feia doncs, del seu llenguatge doncs, o tot el llenguatge de les sensacions, que això és el que ha de fer un pallasso. Així és com un còmic doncs, fa humor sobre les coses quotidianes, la política, el sexe i aquestes coses, i hi ha molt recurs parlat. El pallasso el que ha de fer doncs, és humor sobre els conceptes i humor sobre les sensacions, no només el riure, sinó la tendresa, el tot, l'odi, la desesperació. Y la gracia de Charlie Rivel, voy a confesar que no era fácil entenderla. Repito que Charlie Rivel era un payaso que no hablaba, no contaba chistes, no decía cosas graciosas, simplemente tenía una mímica extraordinaria y unos gags que, con un ingenio, que se hacían entender por todos los públicos. Es decir, un niño podía entender a Charlie Rivel y un adulto podía entender a Charlie Rivel. No le hacía falta hablar. Estaba ir en los parques donde los niños jugaban, porque los niños son payasos. Por nosotros lo vemos de toda otra forma. Lo vemos lo que hacen, si se pegan, se escupen, se muerden, se tiran en el pelo, se arrancan la ropa, quitan un zapato, lo tiran. Lo encontramos, es malo este niño. Por mi padre no, dice que era cómico. Tienen gracia los niños porque son naturales. Los niños son los únicos que pueden ser como son. Nosotros ya somos educados, somos diferentes, somos hechos como tenemos que ser, pero no somos libres. Y entonces cuando estaba en el escenario hacía todas esas bromas de los niños y la gente se reía, mordía. Una grande persona
que el otro le dice algo y todo un golpe le escupe, el otro que le escupe, el otro le escupía mi tío a él en la cara y se miraban y le escupía. Y después, cuando escupía, el otro bajaba la cabeza y ¡pum! Es el otro que lo recibe. Cosas así, tontería y pegarse y todo. Y esto es así que ha hecho el número de payaso a través de los niños, todo, Y el llorar, ¿de dónde tiene el llorar? Es que yo creo que no hay muchos que lo saben. Mi padre, llorando, era de mi hermano, el más pequeño, Valentino. Él lloraba, y cuando había algo, y empezaba a llorar, y hablaba, y nadie comprendía lo que decía. Hacía pisi, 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 y dice, Juanito, Polina, Charlie, todos son malos. Y esto él lo decía en el escenario, son malos, son malos, son malos. Y entonces, todo un golpe, él lloraba, y como mi hermano se paraba todo un golpe, y cogía aire, mientras paraba, hacía, y entonces hacía, y esto mi padre lo encontró, cosas que él de nosotros ha aprendido muchas cosas y los ha hecho en la pista. Observaba no solo los perros, los niños, pero hasta las personas. Cuando íbamos en un sitio donde había baile, dice, taparos las orejas, no oír la música y mirar, parece monos que saltan. El lenguaje universal del payaso es la mímica. És el gest. El públic no té res que riure per el que diem els pallassos, sinó per el que fem. En Charlie Rivel era mestre. Ell va traspassar les barreres culturals amb la seva mímica. Fins i tot, quan ja es va fer gran, la carència de moviments la suplia amb la mirada, amb les mans. Feia una feina elaborada, sutil, artística. El número de la ballarina, aquell que ell havia voltat tant, no ho podia fer amb el seu cos, però tanmateix ho feia amb el soroll del timbal i amb el ditet. I balava, balava. Charlie Rivel és el primer pallasso que juga amb el gest. Per mi va ser un gran descobriment. Jo estava tip d'uns pallassos xerrameques que quan era molt petit em feien plorar i que quan era més gran m'avorrien. I de cop vaig descobrir Rivel, que el que feia era imitar les ganyotes de les criatures a la porta de l'escola. Era l'art del gest, que és el que presentava més clarament com som d'absurds els humans. El que passa és que està per veure encara i està per fer que el món reconegui que les habilitats corporals són tan importants com les habilitats mentals. Pallasso, no has vist pas en Charlie, eh? Charlie Rivel enamorava el públic tan bon punt sortia a escena. Antítesi dels pallassos espectaculars, la seva tàctica de xoc consistia a evolucionar molt lentament, tot llançant mirades furtives a espectadors concrets.
Així aconseguia despertar la curiositat de tot el públic i fer-li concentrar l'atenció en cadascun dels seus gestos minúsculs. Això també li va ajudar una mica, perquè les coses porten, també les desgràcies porten compensacions, un inicial coixera, nascuda d'un accident, que aquesta el va fer anar caminant més pausat, amb més ritme ascent. I aquest ritme és el que, amb un brugit com és el del circ, amb uns moviments constants que són les de totes les escenes, li posava una certa pau, una certa tranquil·litat en el pensament dels espectadors. Rivel tenia moltes hores de vol i posseïa un control absolut dels seus recursos. Mai, ni abans ni després de Rivel, una acció tan simple com enfilar-se en una cadira havia generat tantes dosis de tendresa. La seva tremenda capacitat de seducció li permetia posar-se el públic a la butxaca. I aconseguit això, el seu personatge ja podia fer exactament el que li vingués de gust. El treball de Rivel era fet de petits detalls i d'emocions senzilles i alhora profundes. Les seves petites dificultats eren les grans dificultats de la humanitat. Quan ell, finalment, aconseguia enfilar-se a la cadira o quan definitivament s'hi asseia, el seu triomf particular es transformava en el triomf de tota l'espècie humana i ens feia sentir capaços de vèncer qualsevol obstacle. Després, Charlie Rivel vol fer equilibris amb la cadira. L'objecte se li revela i el plor del pallasso ens arrenca ara torrents de rialles, ara un calfred inexplicable. Una entrada de pallassos que va proporcionar grans èxits internacionals a Rivel va ser la paròdia de la diva, dedicada a la soprano Maria Callas. Josep Andreu desitjava parodiar una diva ja des de ben petit. El seu pare l'havia dut a sentir una òpera i ell s'havia adormit plàcidament a la butaca fins que el van despertar uns esgarips que als seus pocs anys li van semblar agressius i incomprensibles. En aquesta entrada de la diva, Rivel es mostrava més juganer i murri que mai i improvisava tant que li calia amagar-se una xuleta enmig de les partitures de l'Atrezzo per tal de no perdre el fil de l'acció. Hey!
Completament. Appoggio al canna folle da vita, la pielle del corpo, non può più vivere così. Mamma! Mamma! Jo penso que el pallasso realment és l'actor global, perquè a més ha de ser actor d'ell mateix, no pots copiar les sensacions d'un altre, com quan fas de Napoleó o fas de Hamlet, sinó que t'has de buscar doncs, dintre les teves coses. És molt difícil, és recomanadament difícil. És un treball que depèn molt de l'intel·ligència, de l'humor, però en el sentit gran de la paraula humor, en el sentit autèntic, ell el tenia. En el seu cas concret, sí, hi ha aquest aprenentatge, aquesta manera de mirar el que fan els grans companys seus d'aquella època. I sobretot hi ha una manera d'estudiar, de no caure en les trampes del pallasso fàcil, ja sigui la repetició, ja sigui el deixar-se anar, que és els mateixos defectes que comet un actor. En aquest sentit, el Rivel és un home d'una precisió calculada, estudiada, com fa, per exemple, en Charlotte en el cinema. Le gustava ver películas, de Charlotte, de Coque, y diferente cómico, Harold Lloyd, y esto, y él los miraba a todos, diciendo, todos tienen algo de persona, personalidad, però ell buscó la suya. Li preguem que es presenti el proper dia 13 a la 1 del migdia al teatre, la direcció del Teatre Tabarín. Està bé. Al final del passadís pugi l'escala a mà dreta i sortirà a l'escenari. En les seves incursions al cinema, Rivel combina gags propis del circ amb recursos actorals del cinemut i, de passada, fa algun homenatge als seus ídols còmics de la pantalla, com Chaplin o Groucho Marx. Com es diu vostè? Com el meu pare. Molt bé, però el seu pare com es deia? Com jo. Esclar, i vostè i el seu pare com el seu avi, oi? Per favor, no faci bromes, senyor alcalde, parlo seriosament. Encara que tots em diuen Charlie, el meu avi volia que em digués Joan. Però el meu pare em va posar com ell, Josep.
preocupeu, aneu a casa vostra i renteu-vos bé la cara. Però no digueu res, eh? Perquè si parleu i xerreu massa... Bé, a l'hora de la funció espereu-me aquí. No, allà. Jo m'encarregaré que pugueu entrar tots. El 1960, Josep Andreu encarna Napoleó Bonaparte en la pel·lícula Napoleó per 3 dies. El projecte de fer una pel·lícula sobre Bonaparte ja l'havia acariciat Charlie Chaplin, que n'havia desistit per raons econòmiques. El film de Josep Andreu esdevé un èxit de públic i de crítica. Charlie Rivel va despertar admiració i simpatia en tots i cadascun dels escenaris i pistes on va treballar. Als països nòrdics, la popularitat de Rivel era enorme, gairebé insòlita. Ell era una persona que arribava, jo crec, a una unitat amb el seu públic, a una harmonia, amb una harmonia que arribava que l'espectacle públic i acció arribés a ser una sola cosa. Això és molt difícil i només unes quantes persones, sigui el circ, sigui doncs, amb un espectacle teatral, sigui un espectacle religiós, sigui doncs, en qualsevol espectacle, només algunes persones són capaces de generar aquesta harmonia. Podríem dir gairebé que són persones amb el llenguatge clàssic que tenen un do. Estocolm, 14 d'agost de 1972. Estimat senyor Rivel, la primera vegada que el meu marit i jo vam sortir junts el vam anar a veure al Sir Schumann. Vam riure i ens vam emocionar. Impulsats per la seva tendresa, ens vam agafar la mà per primer cop. Li estarem eternament agraïts per haver-nos donat amb tant d'amor, amb tanta humanitat, amb tant d'art, la totalitat del seu ésser excepcional. Gràcies pel teu geni, petit amic, clown, Déu, creador, pur, llum, despertar, humà, ésser, ser i tornar-se eternament infant. L'any 1938, Josep Andreu i família tornen a Alemanya contractats per 4 anys. Esclata la Segona Guerra Mundial i la família Andreu en veu de tots colors. Recullen ferits, ajuden companys jueus, els persegueixen, els interroguen. En Nuremberg, cuando hemos estado mientras la guerra en Alemania, que teníamos que cumplir los contratos, trabajamos en un teatro que era hotel al mismo tiempo. Y en ese hotel han prendido el fuego y entonces todo el mundo abajo. Salir del cuarto y fuera, ¿eh? Nos han cogido por sorpresa. Y mi padre, la única cosa que se ha llevado, es increíble, él que no tenía pelo, se lleva un peine y un cepillo de dientes. Es todo lo que se le han tocado de llevar, tanto susto abajo. Mi madre dice, ¿por qué te vas a pegar tú? Una de les obligacions contractuals durant la guerra a Alemanya és el rodatge de la pel·lícula Acrobat Shen, dirigida el 1943 per Wolfgang Staude. Rivel n'és el protagonista i té com a oponent femenina l'actriu Clara Tabody, en aquell moment amant de Goebbels. També els obliguen a actuar en els països ocupats per l'Alemanya nazi. Tan aviat com pot, però, la família Andreu s'escapa a l'Europa lliure. Nos escapamos a Suecia. Mi padre, estábamos en Praga, ¿eh? En ese tiempo trabajando, y venió uno de la Gestapo y decía que tenía que venir y querían hacerle preguntas. Y mi madre dijo, usted no se lo lleva. Y ella llamó a la embajada española y la embajada española dijo, si quieren hacer preguntas, usted vendrá en la embajada española y usted le preguntará ahí. Entonces mi padre después, cuando ha vuelto a casa, que ha estado en la embajada española, ha mandado un telegrama en Suecia al rey Gustav. J'étais en Allemagne. J'ai envoyé un télégramme au roi. Gustave V. Oui. Je vais venir dans 5 minutes. On m'a téléphoné de l'ambassade de Berlin. Charlie vient chez nous. Je suis venu en scène. Et j'ai vu les signes. La, si jolie. Ils n'étaient pas en guerre. Il y avait de la lumière partout. On pouvait manger et tout, c'était beau. J'aime beaucoup la Suède parce qu'elle n'a pas fait la guerre. Et les pays qui ne font pas la guerre, pour moi, je les aime. El rei de Suècia demana a Rivel que es nacionalitzi suec. Ell respon que no pot perquè només és un pallasso.
Quan torna a casa després de la guerra, Charlie Rivel entra en una profunda depressió de 2 anys que l'obliga a retirar-se dels escenaris. Estimulat per la seva dona, i també per Grock, que li diu que després d'una guerra és quan la gent necessita riure més que mai, Charlie es refà i treballa pel seu retorn. Es prepara físicament i psicològicament. Li cal tornar a fer emocionar el públic. Li cal retrobar el sentit de la pròpia existència. Però pateix. Està insegur. Té por. Com si en lloc de ser la gran estrella que és, fos només un simple aficionat. L'1 de setembre de 1952 estrena el Deutsche Theater de Munic, acompanyat pel Charlie Rivel. L'ovació és tancada, càlida, llarguíssima, inacabable. La depressió ja només és un mal record. Charlie es torna a sentir útil a la humanitat. El setembre de 1954, Charlie Rivel torna a Barcelona per actuar amb el Cirque Price, on se li ret un homenatge presentat per l'actor Enric Guitart. Hi intervenen Sebastià Gasc, Hipòlit Lázaro, Enric Borràs i Paco Martínez Soria. En el decurs d'una entrevista amb el periodista Sempronio i el fotògraf Postius, Josep Andreu descobreix a 58 anys on és el poble on va néixer. S'organitza una comitiva a Cubelles i Josep Andreu i la Serra comença a retrobar les seves arrels. L'emoció arriba al màxim quan, després de rebre el tot el poble, Josep Andreu retroba la tresina de Cal Segarrés, aquella adolescent que havia procurat que ell nasqués dins d'una casa. La tresina sempre ha recordat el seu menut Josep. Ella plorava, van petonejar, se'ls va agafar al coll, van estar molta estona agafats, i ella va fer el comentari, diu, és que si no arriba a ser aquesta senyora, aquesta bona dona i tot plegat, a mi m'hauria tocat néixer com Jesús, amb una pisap, amb una estable, qui sap, sota un pont, etc. i tot plegat. És a dir, va ser com aquell qui retroba una mica sa mare. La catalanitat de Josep Andreu, Charlie Rivel, neix quan ell retroba Cubelles. Potser la llum, el Mediterrani, aquella gent que el tracten com ell mereix, el fan més i més català. Va encaixar molt bé el poble va encaixar amb ell, va trobar simpaties, i va fer moltes amistats, i el tenim convertit en un català, conversió. És la meva petita contribució a la catalanització d'aquest famós club internacional. Realment, Josep Andreu Charlie Rivel ha estat un excepcional català, un català universal. Esto me entusiasmó, Toda la gente del pueblo, hizo una fiesta, el alcalde, todo el mundo, y eso se volvió loco. Y dijo, es aquí que quiero venir y aquí quiero morirme. Josep Andreu torna a Cubelles el 1963. Li dediquen un carrer i li fan un altre homenatge on es recrea el seu naixement a la plaça de la Vila. Rivel, que ja tenia el cor a Cubelles, ara ja té decidit d'instal·lar-s'hi. Comença una etapa en què Charlie Rivel alternarà com mai havia fet abans les seves gires per l'estranger amb actuacions a Catalunya i a la resta de l'Estat. Josep Andreu se'n va sovint, però Cubelles el fa tornar sempre. Rivel es dedica també a la publicitat. Anuncia de tot: medicaments, pintures, televisors, motos. Una empresa productora d'alumini el contracta unes quantes temporades en saber que el nas que fa servir el pallasso és fet d'aquest material. El 1981 protagonitza un espot per la campanya de normalització lingüística de la Generalitat. El 25 de gener de 1972, Charlie Rivel rep el cop més fort de la seva vida. Carmen Busto mor de sobte a l'aeroport de Stuttgart. Josep Andreu està desfet, però Charlie Rivel és a Montjuïc al cap d'una setmana per inaugurar el monument que Barcelona li dedica. El juliol del mateix 1972, Rivel compleix la seva cita anual al Gröna Lund d'Estocolm. El govern suec el fa cavaller de l'Orde de la Creu del Nord. Josep Andreu dona una lliçó d'humilitat. Qu'est-ce que vous en pensez? Mais j'ai toujours un clone. J'ai toujours un clone.
Ça fait rien. Je suis très content d'être chevalier. La Suède, c'est une jolie... qu'on m'a donnée. Ça m'a fait un grand plaisir. Je suis très heureux. Je vis et vive la Suède. Després de la mort de Carmen Busto, Pauline Andreu pren el relleu de la seva mare com a mànager, acompanyant i cuidadora de Charlie. Però Paulina hi afegeix el paper de partner. Construeix un peculiar personatge de clown de companyia que dona la rèplica al genial August excèntric que, en aquests últims 11 anys de la seva vida, no deixarà de treballar a les pistes, als escenaris i a les televisions d'arreu d'Europa. Al empezar, la primera vez que entré, estaba un poco nerviosa porque era algo nuevo para mí ser partner de mi padre, un hombre tan importante. Y a mí me gustaba trabajar porque nosotros, con una mirada, yo comprendía todo, todo de él. Y él a mí me miraba y si se olvidaba los últimos años algo en la pista o en el escenario, y yo le decía, papá, tienes que hacer esto con la mano, tienes que mirar ahí o tienes que decir... o algo, ¿no? Y él enseguida y atacaba. Yo hacía como si otra cosa. Desembre de 1974, el Festival Internacional de Circ de Monte Carlo lliura el seu primer Clown d'Or. El jurat l'atorga per unanimitat a Charlie Rivel. És el reconeixement a la culminació d'una carrera extraordinària. La del 1981 serà l'última temporada de Charlie Rivel, el llegendari circ Krone de Munic. Coincidint amb aquestes actuacions, s'inaugura un monument en honor del pallasso que s'ha guanyat més a pols la incondicionalitat i la simpatia de tots els públics. Precisamente esa ternura que utiliza Charlie Rivel en su personaje, quizá esa ternura es una herencia que él deja para el futuro, para los futuros payasos, porque hay payasos que buscan su comedia en la agresividad, en los golpes, en los tropezones grandes. Rivel ens ensenya que el pallasso es mou sempre a la frontera, al límit, que és el no a l'art convencional, que és el no a la cultura convencional, que és el no a la convenció general. I per això Rivel el que està fent és aportar essències, aportar llenguatges per als nous pallassos i per als nous artistes. Els Andreu són 5 generacions de circ que han après l'ofici a la família. Però el circ actual tot canvia. Les dinasties s'estronquen, apareix el circ contemporani i cal substituir l'ensenyament familiar per escoles de circ.
Rivel ja ho veia clar l'any 1970. El gobierno debería abrir una escuela por clown, donde yo enseño cómo romper los piatti, cómo rotolar la parciela, cómo dar la schiaffa. ¿Por qué tú crees fácil dar una schiaffa? Es muy complicado. Oh, necesitan los maestros para la schiaffa, señorita. El que són les escoles de circs seria el que substitueix el caràcter tradicional del circ d'abans, que era el de l'aprenentatge familiar. Jo penso que el més important per una escola de pallassos és que s'ha d'ensenyar a viure, riure i estimar. I aquesta és la cosa més important per un pallasso. Un pallasso, quan surt, ha d'estimar el públic que té al davant, perquè si no se l'estima seria incapaç de poder-li donar el bon rotllo i fer-lo viure i tot el que comporta, doncs, posar-se davant de la gent amb calçotets, no? Que és com surt un pallasso, doncs, a mostrar la seva sensibilitat. Amb una escola nacional hi fan falta mestres i una de les coses més importants és que els professionals que jubilen doncs, puguin gaudir d'explicar tota la seva trajectòria professional i posar-la a l'abast de tothom. En aquest cas ens podem fixar molt en la feina que ha fet en Rogelio Rivel, germà de Charlie Rivel. El seu plantejament ha sigut posar l'acrobàcia a la disposició dels alumnes i ha deixat una constància inclús amb grups que, com podrien ser els Galindos, que fan trapeci, que els hi ha donat pues, un punt de referència amb la seva tècnica. Charlie Rivel ha deixat, efectivament, una herència artística, tècnica, sensible, feta amb rigor i amb ofici, amb eficàcia. Una herència que evidencia que, en la nostra societat de canvi de mil·lenni, la figura del pallasso com a revulsiu artístic i social és encara possible i necessària. El pallasso és un personatge camaleònic, que per bé que va néixer en el circ, va haver de buscar a finals del XIX, començaments del XX, nous llocs, nous indrets on fer les seves representacions, on desenvolupar el seu personatge. Va ser en primer lloc el Music Hall, també el cinema. Més tard, del cine, el pallasso també busca nous camins en el mateix teatre o en territoris urbans. D'aquesta manera, el pallasso defuig el seu origen circense i busca nous camins on expressar-se. Els pallassos, evidentment, tipus Charlie Rivel o tipus Charlotte, són d'una època i d'uns mitjans i d'una tècnica determinada. El qual no vol dir que ara podríem tenir un altre Charlie Rivel, un altre Charlotte, uns altres Buster Keaton i uns altres germans Marx. Jo crec que la televisió ho podria donar perfectament. Hi ha el Mr. Bean, per exemple, hi ha el que fa aquí el Toni Albà. És un món per explotar, però de moment l'experiència que tenim nosaltres aquí o les criatures que han tingut la desgràcia de veure determinada televisió és un pallasso cridaner i que no té res a veure amb aquests grans artistes com Charlie Rivel. Que el benefici del pallasso és el benefici d'aquell conte d'Andersen en què és una criatura la que descobreix que el rei va nu, va despullat. Els grans no gosen mai dir-ho, els pallassos i les criatures sí. Ens diuen que molt sovint anem despullats i no ho diem per por a quedar malament. El mateix Josep Andreu, capaç de relativitzar i posar en qüestió algunes convencions establertes, era alhora un pare paràs totalment convencional.
Papà, mi padre, era un hombre muy generoso. Era una buena persona, pero era un poco egoísta, porque él no quería vernos casados, porque quería siempre tenernos todo alrededor. Charlie Rivel, com a persona, era la persona, jo diria, més divertida del món. Era com un nen, sempre estava fent broma. Sempre em deia, si la nota és negativa, dóna-li un tomb. Tu accepta-la, assumeix-la com a positiva. Somriu, les portes s'obriran. Només és això, la seducció. És un tipus de comunicació que genera actituds positives dels altres cap a tu. El 18 de juny de 1982, Josep Andreu es casa en segones núpcies amb la barcelonina Margarida Camas. Josep era una persona molt correcta, molt estimada per tothom i per casa. Era una persona que no posava cap inconvenient, ni un. Tot li anava bé. Venien crios, molts nens, en passaven 4, en passaven 5, que podem veure com que aleshores la porta era més curta. A veure, sí, sí, passeu. Els assentava allà a terra al jardí, i els començava a explicar coses, fins que, bueno, i havies de dir, bueno, que ja és hora, que han d'anar a dinar, que et crius. Què penses? Ja voy, ja voy. No puedo estar a mi casa a Cubella mirando la televisión. Así que... Y entonces, un mes va bien, pero después me duele todo. La pierna, cuando me levanto. Ahora trabajo, no me duele nada. La seva vida era el circ. Vull dir que ell sempre deia, he nascut, es pot dir, en un circ, i tinc que morir a dins un circ. El dinero se va. Pero tengo bastante para vivir sin trabajar. Pero tengo que trabajar, porque es mi vida. Y mi vida tengo que hacer reír hasta que me muero. Madrid, gener de 1983. Circ Los Muchachos. Últimes actuacions de Charlie Rivel. 20 de maig de 1983. Josep Andreu i la Serra rep la Creu de Sant Jordi. Matinada, 26 de juliol de 1983. Josep Andreu Charlie Rivel mor a Sant Pere de Ribes. Dos dies després, seguint la seva voluntat, l'enterren al costat de Carmen Busto al cementiri de Cubelles. Acrobat. Chut.